Bé, molt bona nit i moltes gràcies per la presència a tothom. Bé, l'Alba acaba de donar una colla d'arguments per demanar el vot per Esquerra Republicana. Des del coneixement del territori li agraeixo molt la referència a això d'aquests 7 pobres de Grècia. Pobres no, pobres de Grècia. Algú potser sabia alguna cosa. Bé, el més sàvio és el que va decidir que davant la filoxera la via bona era l'empelt de cep americà, i això va permetre superar la crisi finalment de la filoxera. Però realment, com ella plantejava, és important que hi hagi algú, també a Madrid, per coses que després diré, hi hagi algú que tingui confiança amb el país. Dit així sembla molt banal, però no ho és tant. Quan Esquerra defensa la independència com a via i com a mètode per obtenir una colla d'objectius polítics que són els tradicionals de l'esquerra i del republicanisme: cohesió social, justícia social, llibertats, igualtat d'oportunitats, tot aquest tipus de qüestions. Ara l'Alba deia perquè la gent visqui millor. La independència, diguem, és el mètode. Quan Esquerra diu que la independència és el mètode, el que fa és dir una cosa molt important en l'actual democràcia, i és que Esquerra considera que aquesta trajectòria històrica que hem convingut a anomenar Catalunya, aquesta acumulació al llarg dels segles de l'experiència de lluites d'un poble, d'uns sectors populars, encara avui en el segle XXI és una bona plataforma perquè una gent pugui repensar el seu futur, pugui plantejar-se lliurement el seu futur. Quan parlem del dret a decidir o parlem de la independència, estem parlant d'això. Hi ha una herència rebuda que és, amb totes les limitacions que conté la idea de Catalunya, i aquesta experiència rebuda hem de decidir si de cara al futur encara té sentit. I el que diu Esquerra Republicana apostant per la independència i pel sobiranisme és que Catalunya encara té sentit. I el que passa és que perquè tingui sentit plenament, és a dir, sigui un instrument de construcció d'un espai on la gent pugui viure més lliurement, amb més igualtat de condicions entre ells, en un marc de llibertats, perquè això sigui possible, és important que tinguem sobirania. I en la globalització poder disposar d'un marc de decisió és molt important. De fet, en la democràcia sempre els escenaris són molt importants. I la primera qüestió que planteja la democràcia avui és quins són els àmbits de decisió. Ara es plantejava el tema del CIM, que és un tema molt complex, extremadament complex. Bé, qui ho ha de decidir? La gent dels municipis afectats, tota la comarca, la Diputació Provincial, una o dues diputacions provincials, la Generalitat de Catalunya, l'Estat espanyol, la Unió Europea, la ONU. Qui ha de prendre la decisió? Un abocador a les afores de Manaus ha de ser la gent de la barriada de Manaus, l'Ajuntament de Manaus, la gent de l'Amazònia, tots junts en congrés o en assemblea, el govern del Brasil, la Unió d'Estats Americans, la ONU. És a dir, la clau de la democràcia sempre és quins són els escenaris en els quals la gent pren decisions. Si això, per comptes de plantejar-ho des dels escenaris, ho plantegem des de les persones, la qüestió és quin és el subjecte històric, qui té la sobirania, qui és capaç de delimitar els àmbits en els quals es prenen les decisions, qui controla el destí de cada col·lectiu humà. Quan diem que som independentistes, ho diem perquè entenem que tenim legitimitat històrica suficient per plantejar-nos com a proposta de futur que la col·lectivitat que viu a Catalunya pot ser un àmbit coherent de decisió i que és un àmbit perfectament adaptat a la globalització. No ho diem
des de posicions estomacals, ni tampoc des del cor, des del cap. Estrictament des del cap. És a dir, respon a pura racionalitat. Som republicans, som d'esquerres, de vegades amb elements més o menys llibertaris, per tradició. I en coherència amb això, som independentistes. El món de la globalització està provocant un reajustament del que són els estats, del que són les nacions, del que són les identitats. A tot el món hauran de canviar. Tothom haurà de plantejar-se altra vegada què és, a qui pertany, de quins valors s'empara, a quines idees es vincula, quines són les idees força, quins són els objectius polítics. Tothom s'haurà de replantejar altra vegada. Nosaltres, que no tenim un estat que ens ho doni fet, ho tenim més fàcil. Estem més acostumats a viure al marge de l'estat, sovint contra l'estat. I per tant tenim més capacitat per replantejar-nos què som. A Catalunya està arribant gent en aquests moments de tot el món. No ens ve de nou. Som un país d'immigracions internes, migracions internes al segle XIX. Després cada vegada es van exhaurint les energies de l'interior del país i arriben valencians, gent de les illes, després gent de Múrcia i Albacete, gent de Terol i del conjunt de l'Aragó, i després gent d'Andalusia i de les Castelles. I el segle XX és un segle de migracions internes, de migracions del conjunt de la península cap a Catalunya molt potents, i el país es reconfigura i les seves classes populars es refan completament. I quan el procés encara és obert i travessant una llarga dictadura i les pitjors condicions imaginables, resulta que arriba un nou procés migratori de gent que ve de tot el món. Aquest és el regal que Catalunya ha rebut per tenir les condicions necessàries per repensar-se altra vegada. No som independentistes perquè haguem de pensar que la història es va equivocar a Catalunya i nosaltres corregirem la història. La història ja va passar. Els nostres problemes actuals són el resultat d'aquest passat. Les batalles que vam perdre en el passat no es dirimiran mai més. No cal plantejar-ne cap de nou. Ja les van perdre, ja van passar. Les úniques que importen són les del futur. És assumir els reptes del futur. Quan nosaltres diem que som independentistes, no ho fem perquè estiguem atrapats en una idea de Catalunya que un dia va pensar Valentí Almirall, o que va pensar Prat de la Riba, o Rovira i Virgili, o uns quants resistents sota el franquisme, sinó que el que reivindiquem és la possibilitat que la gent que hi ha avui al país, la gent, vull dir tota la gent que hi ha avui al país, tingui l'audàcia de pensar-se altra vegada i veure si aquesta herència històrica rebuda, aquesta nació sense estat que afirmem ser, té encara la possibilitat d'engendrar un projecte històric nou. Un projecte històric nou. Un sol poble. I que vol construir un nou model de societat que sigui un dels primers nous models de societat que es construeixen històricament en el marc de la globalització. I per tant pensar l'estat, o allò que vulgui dir l'estat una altra vegada, pensar la nació una altra vegada i plantejar-se les qüestions d'identitat una altra vegada. Quan Esquerra Republicana aposta per la independència, ho fa en aquest marc de referència. I ho fa des dels pressupostos teòrics que la duen, com dic, a no intentar reparar la història, sinó intentar pensar-se ella mateixa com allò que Manuel Castells anomena una identitat projecte. És a dir, un país legitimat per la història d'un passat, per generacions que es van partir la cara lluitant per construir un estil de vida, però que al mateix temps té l'audàcia i la generositat de posar en joc aquest estil de vida i repensar-lo altra vegada per construir un futur en comú amb l'altra gent que està arribant al país.